El dia 27 de juny és el Dia Mundial del Microbioma i avui estem aquí als horts de Montsant Benet, especialment als horts d'Aprendre amb el Roger perquè ens expliqui què és el microbioma. Doncs mira, el microbioma són els milions i milions de bacteris que habiten en el nostre organisme. No només són bacteris, també hi ha virus i fongs, però essencialment és això. I per què és tan important? Últimament només sentim que parlar del microbioma. S'ha anat descobrint que té un paper molt important en la salut humana en tots els sentits. És important per desenvolupar l'intestí, desenvolupar el sistema immunitari, fer que el sistema immunitari funcioni bé, i també per metabolitzar tot el que mengem i produir les substàncies que necessitem per viure. I perquè estigui sa o sigui divers o aquestes coses que són necessàries, hi ha molts factors que suposo que impacten, però un d'ells crec que dels més importants és l'alimentació. Totalment, hi ha factors ambientals que són molt importants, tòxics, altres coses, l'alcohol, fumar, etc. Però el factor més important és la dieta. I la dieta bé, ha de ser una dieta molt variada, com el que podem obtenir per aquí. Com aquí, no? Podríem anar resseguint aquest hort i trobaríem els aliments que més agraden en aquests milions de microorganismes, no? La fruita, la verdura, els cereals, el llegum, les herbes aromàtiques també segurament, no? Doncs realment això és el paradís del microbioma. Però escolta'm, quants bacteris tenim i de quins tipus? Doncs tenim, perquè la gent faci una idea, tenim tants bacteris com estels hi ha a la Via Làctia. Per tant, són milions i milions de bacteris. És un sistema molt complex i són tots aquests bacteris estan col·laborant i parlant entre ells. I com els estudieu? Com sabeu quants n'hi ha, com es diuen? Doncs mira, nosaltres obtenim el material genètic d'aquests bacteris, els seqüenciem i aleshores s'aplica moltíssima bioinformàtica per trobar, a partir d'aquests codis, veure a quin bacteri pertoca. Després mirem també quina funció tenen. Mirem els metabòlits, mirem les proteïnes que fan i mirem d'entendre quins bacteris hi ha i què és el que fan. I això es fa sobretot analitzant la femta de les persones o els animals. Sí, allà on hi hagi microbioma, que és pràcticament a tot arreu, nosaltres, com que ens interessa molt l'aparell intestinal i 90% de les cèl·lules immunitàries estan a l'intestí, doncs nosaltres treballem sobretot a partir de la femta, però es pot fer des de la pell o a altres llocs. Doncs, Helena, una cosa que és molt important és com podem fer que la gent mantingui aquestes dietes riques en fibra. Perquè nosaltres, quan ho fem, són dietes molt específiques, molt intenses, però que triguen la gent els hi costa de tolerar. Com es pot fer això? Doncs la idea és que s'ha de menjar variat, equilibrat, basant-se en el producte fresc, com el que ens pot donar aquest hort, no? Un producte de temporada, i centrar-nos en verdures, en fruites, en llegums, en cereals integrals o sencers i sobretot ajustar-nos amb tot el que serien els processats, els empaquetats, que a més, a part de ser menys saludables, diguéssim, o més bons per la nostra microbiota, també són més dolents pel nostre medi ambient, no? Amb tot el que són els packagings i els plàstics. I la idea és fer-ho fàcil, o sigui, cuinar, o cuinar ens ha d'ajudar a menjar bé. Cuinar no té per què ser 3 hores o 4 hores a la cuina, sinó que hi ha coses molt fàcils a fer al dia a dia, bones, pràctiques, divertides, que després anirem a Alicia i el Marc, el nostre xef, ens ensenyarà. Si et sembla, li portem unes bledes que moltes vegades costen de posar en el nostre dia a dia perquè ens ensenyi què en podem fer. Molt bé, aquestes són fantàstiques. Perfecte, moltíssimes gràcies. Som-hi. Doncs som-hi. Bé, Marc, hem portat aquestes bledes de l'hort. I ara ens expliques què ens has preparat de menú. Endavant. I aquí tenim a l'esmorzar, aquesta crep de cereals i de llegums que l'hem farcit de formatge de cabra, la confitura de tomàquet, la fruita seca i aquestes prunes fresques.
I de primer plat d'aquest dinar tenim aquesta crema de pèsols, d'aquests darrers pèsols que ens quedaven a l'hort. Els hem collit, els hem escaldat i els hem triturat amb una miqueta de brou vegetal i una miqueta d'oli d'oliva verge extra. I amb aquesta crema de pèsols hem posat una miqueta de clara d'ou cuita ratllada pel damunt i hem fet aquest oli d'alls fregidets per sobre per donar aquest plus de sabor. I aquí tenim el segon plat, un empedrat que hem fet de fesolets i d'ordi cuit, que hem barrejat i li hem posat aquestes verdures que hem anat a collir de l'hort trinxadetes a dins. Ho hem amanit tot plegat amb sal, pebre, un bon raig d'oli d'oliva verge extra i unes gotetes de llimona i l'hem posat al damunt d'aquestes fulles d'enciam per facilitar-ne el seu consum. I per postre res més que una miqueta de fruita fresca, en aquest cas un meló que l'hem porcionat i hem posat amb uns deuets una miqueta de canyella en pols i amb els altres una miqueta d'anís. I per sopar tindríem aquesta versió de coca de recapte feta amb farina integral, on hem posat una base de verduretes de l'hort, de ceba, de tomàquet, de carbassó, les hem cuit 5 minutets i després hem posat al damunt, en aquest cas, uns filets de llucet. Ho hem acabat amb un bon raig d'oli d'oliva verge extra i, escolta'm, i a sopar. I de postres, res més que uns albercocs que els hi hem tret el pinyol, els hem omplert de iogurt batut i hem posat al damunt 4 festucs trinxadets. Bé, doncs aquí teniu ja aquest seguit de propostes que espero que les gaudiu, que vagi molt de gust.